Hola companys, soc Marc Oliver d'Arquitecte 360. Avui us vinc a presentar unes oficines que tinc a l'eix comercial de Lleida. Estem molt a prop a la zona de l'auditori i tenim aquí uns amics nostres que han deixat el que és l'empresa actualment i tenien aquí muntat unes oficines d'alt nivell i és on tenien les consultes mèdiques. Llavors us comento, teniu justament una saleta de recepció, on la gent pot esperar. Tenim aquí dins unes portes, que és una porta d'accés d'emergència. Tenim un bany adaptat de minusvàlids amb rentadora a baix i aquí a l'esquerra un altre quarto de bany. Fixeu-vos, les vistes és molt correcte, superben il·luminat, calefacció, aire condicionat. Tenim un primer despatx que està en aquesta zona d'aquí, que us l'ensenyaré quan vingueu. Mostrador per a la secretària. Aquí trobaríem un armari, que no cal que us l'ensenyi, i aquí una petita cuineta que podreu utilitzar. Llavors us comento. Tindríem, en aquesta zona d'aquí, quarto de bany, tindríem dos despatxos, aquí en tenim un i aquí tindríem un altre, que d'aquí una estoneta us ensenyaré millor. Però mireu, justament passem el passillo, teniu calefacció, terra, impecable. Mira, ja és com un piset, podríem dir. En total, la veritat que té 300 metres. Trobaríem un altre despatx. Aquí tenen les persianes tancades, no les hem obert, però teniu en compte que està superben il·luminat. Tot de llum de dia. Tindríem un segon despatx. I aquí tindríem un arxiu, podríem dir. M'aniré una miqueta rapidet perquè tampoc us vull tenir aquí mirant el vídeo. Aquí teníem una altra sala, que és on tenien els ratllos aquests, podríem dir. I tot això se combina, a veure un segon que m'he descuidat aquest, bonic quarto de bany, pels vostres clients. Us comento, aquí tenim dos despatxos més, podríem dir, que seria el principal i un altre annexe. Aquest seria un annexe, com per exemple una consulta, la secretària, un dels companys, i aquest ja seria el despatx principal. Té 4 finestres espectaculars i dona als dos oficines que hem vist a baix, que és per fer tipus consulta. Però comenteu, mira, us torno a girar i aquestes són, diguéssim, el despatx principal, que és una consulta privada on podríeu atendre els vostres clients. I la veritat, té un balconet propi. Antes teníem aquí el doctor Santamaria, llavors teniu aquí les vistes des del despatx i ara mateix ens l'han deixat en lloguer i en venda. Per tant, companys, ja sabeu, us l'acabarem ensenyant tot, ja sabeu que podeu trucar al nostre immobiliari, Arquitecte 360, i us informem i us donem tota la informació. No dubteu en venir-lo a veure. Moltes gràcies.